Les actuacions tenen com a finalitat recuperar l'equilibri i les condicions ecològiques de rius i zones pròximes a les riberes. Els canyars del barranc de la Canaleta estan principalment conformats per l'espècie Arundodònax, invasora i de difícil extinció. Les masses dificulten l'establiment d'altres espècies de ribera que es veuen desplaçades per els canyars. Aquests són de major inflamabilitat i combustibilitat. Durant el procés de neteja s'elimina la part alta de la canya, s'arranca el rizoma i amb desbrossadora manual es tritura dins del barranc. S'extrauen els residus generats durant la neteja i els residus plàstics que contenia el barranc. Després es col·loca una malla geotèxtil i de plàstic totalment opaca per evitar l'entrada de llum i garantir que no es produïsca un rebrot. Aquest procés es realitza de manera manual amb la col·locació de grapes de ferro. Finalment, obtinguem un barranc net i una vegada passat el temps necessari per a la mort del rizoma, es recomana revegetar amb espècies autòctones de les riberes dels barrancs.